Ei. Bona vespre, bona vespre, bona vespre! Ui. Molt bé. Jo soc Xavi Castillo, tu me lo me cago la dia. Posa les sabates, me cago la dia. A veure, el que em comuniquen és que des d'ahir, al fons, si podeu seure per si la gent de darrere vol veure més coses, senteu-se i així acabem follant tots, que això no té ninguna implicació política. Vale, el semen és el semen, vale? Bueno, la qüestió, anem a riure's un ratet, vale? Sí o no? Digueu-me que sí. M'han suggerit, m'han regalat una planteta, un aplaudiment. Mireu-ho, el d'allí. Que té una tomaqueta de cagalate. Bueno, jo no sé si ha sigut bona idea convidar-me a mi, perquè igual la caguem, a veure. Jo no sé, en coneixeu? La majoria en coneixeu o què? Vale, jo soc Xavi Castillo, represente a la companyia de teatre Po de Plom, m'han convidat així a fer alguna cosa i m'han dit que... esto va a rato. A veure, anem a provar, a veure si reconeixeu això. No. A veure, va, sí. Que tinc que fer alguna cosa? No, sí. No va. A veure, eixe va millor, me tinc que agarrar este, sí, a veure. Sense micros, collons, 43. Que hay que mirar el pija de merda este. Ei, què vols que faig així? No arriba, ja sóc una nana, tio. Espera, baixa-me'l. Sí, ei, millor este, sí? Hola, vale. M'han dit que el que vaig a fer ara, jo no tenia massa clar què fer, però la gent que ja em coneixeu sabeu que hem de dir que me caguen l'hòstia puta. A veure, m'han dit que millor que no posi fotos de polítics, vale? Però vosaltres sabeu el que faig, que sí? A veure, sense dir noms, això què és? Diana! Ai, nena, que divertida! Molt bé, així no m'agrada, que tingueu bon nivell intel·lectual, molt bé. Bueno, senyors, jo no puc vindre molts dies, però jo no ho sé, este matí hem vist les imatges de lo de Barcelona i dius, la puta mare! Així que, en homenatge a lo que ha passat a Barcelona, va la meva actuació, vale? Un aplaudiment per a lo que està passant. Això és un poc perquè vegeu el meu nivell intel·lectual. Vale? Esto no lo hagáis en casa. Vale? Senyores i senyors, a veure, el que està passant és... A mi em pareix molt greu, però vosaltres ja ho sabeu, a mi m'han dit que el que vaig a fer ara és a nivell particular, ¿vale? Així que todo el parecido con la realidad es pura coincidencia, ¿vale? ¿Sí o no? Vale, aleshores, la primer que tenim que fer, jo vaig a dir-li al xicot este que s'hi darrere que posi un tema i anem a fer-li un homenatge a lo que estem vivint en València, que per això m'ha posat aquesta samarreta, que són d'uns amics de València, que es diu Barbaritat Valenciana. Un aplaudiment, home! Barbaritat Valenciana! València! Avui la cagarem. Que he vist jo... València té de tot, que sí? Digueu-me que sí. València té de que lo que tiene de tot. València té, jo que sé, l'Ajuntament de València. Vinga, ajudeu-me. Té, jo que sé, la xutada, la xarxa i la xanxa. Té, jo que sé, trajes para todos. Tiene a uno que li diuen, jo que sé, Francisco Camp. No es poden dir noms o què? Me puc cagar en la mare que els ha parit a tots o no? Vale, no passa res. Després ja continuem en pla pacífic, però deixeu-me cagar-me en Déu i en l'hòstia, vale? Eixe va, bueno, no sé. Bueno, moltes gràcies, de veres. A veure, veus les campanes? Això és una forma de... Això és l'església, també. Sou beatos així o què? Teniu tots pinta de monaguillos, Mira. Bueno, si veu algun arzobispo, sobretot els xavalets estos que tinc així davant, xaval, hòstia, estàs bueno!
Buah, con los pantaloncitos así de caldo. Si veus un arzobispo, corre. Mira, vaya, no sé. No, venga, que me peten el culo, venga. A veure, senyors, estem vivint un moment especial a València i ara la pregunta és, me cague en l'hòstia. Així algú té que haver votat al PP. No me joda! No... ¡Tú! ¡Has votado! Dice, no, ni poco. Fill de puta. Bueno, si no, no me salen las cuentas de deberes. Me cague en l'hòstia. Bé, l'únic que volia fer és un xicotet homenatge, com no tinc molt de temps, un xicotet homenatge a la barbaritat valenciana. No vull parlar de grandes eventos, ni de la visita del Papa a València. Que, venga, me queda poco tiempo. Així que anem a fer-li un homenatge. No vaig a dir noms, però anem a fer-li un homenatge al molt honorable. Sí o no? Una miqueta. Una cosa visual, eh? No, això no és polític, és una cosa, diguem, artística. No és ninguna cosa política, és com una dansa contemporània, ¿vale? Mira. València! Així que deixeu-me fer un minutet, per l'amor de Déu, sí, no, sí, un minut de... On? El molt honorable, el president de la Generalitat en Che. Així en València és la Generalitat. Senyors, una miqueta de Don Francisco Car, vinga! Me estoy pasando. ¡Ey! ¿Puedo hablar? Desde luego, quiero dar gracias a todos los que nos han ayudado en la comisión de sonido para que podamos tener esto, ya que ayer se nos quitó. Desde luego, toda la mañana trabajando como animales. En segundo lugar, se nos hace nada más que recordarnos, y a pesar nuestro, que no se puede hacer política aquí, que nosotros seríamos los primeros que la hiciéramos. Una vez dicho esto, Claro que no, una vez dicho esto, sigue la cosa y la asamblea decide. Tira, por favor, tira. No li facis ni cas. De veres, va. No, no, anem a veure. Que jo no volia... Que jo no volia crear així un dilema, ¿vale? No. No passa res, a veure. Puta mare. A veure, és la meva... L'únic que dic que... A veure, jo el que repetisc que sí, t'ho dic per si n'hi ha algú que... de l'assemblea, vull dir, tots els de l'assemblea, el que vull que es entenguen és que això, primera, és a nivell personal. És a nivell personal. És la meva forma... Important! Escolteu-me! És la meva, simplement, és la meva forma... No passa res. Però l'únic que vull dir-vos és que és la meva forma d'indignar-me. Aleshores, un moment! Espera. Jo... Vale, no, jo el que no vull crear és una batalla campal. Vale? Allí en Barcelona s'ha creat sense... Allí, mira, en Barcelona és perquè... Mira, per la Champions League, perquè vamos a limpiar la plaça, Però així en València no té per què crear-se res, perquè a més n'hi ha molt bon rotllo i tal. Jo l'únic que volia dir-vos és que a nivell personal, la meva forma d'indignar-me, per això me considero també un indignat, és amb la política que estem vivint. Sí, ell ho entén. Te porta un això. Que sí. I ja està. L'únic que... Jo què sé, jo
esta nit me'n vaig a la sala Flumen a fer allí un teatre, però... Para un moment perquè hay que canviar el generador elèctric. Espera, que estan canviant el generador. Jo l'únic que vos dedico... Que no passa res. Xavi, mira que Xavi, que no te censures. Espera, calla. Que estan canviant el generador. Però jo... No, si jo acabé ja, mira, vos ho faig... Sí, espera. Vos ho faig visual, ¿vale? No, visual, faig una cosa visual, sí? Sí, senyors, amb tots vostès... Ja va. Cagui en la puta. Senyores i senyors, no ho puc evitar. Això no és política. Així que, amb tots vostès, estic així davant de l'Ajuntament, no ho puc evitar. Per favor! Si algú vos diu alguna cosa, digueu-li que vinguin a ma casa, vale? Que me busquen ahí en Picanya, ni ho trobaran. Picanya no saben ni que existís. Senyores i senyors, amb tots vostès, la que vosaltres coneixeu, la bèstia! Vinga, aquest aplaudiment! ¡Valencianos! ¡Cabanyol! A veure, per què fas de Rita? Pregunta'm per què. Perquè m'encanta! No puc evitar! Senyores i senyors, no s'ha de fer res, vale? Per a fer de Rita només has de deixar de portar... Valencianos! Vaig a dir una de les frases més boniques que va dir Rita per a defensar el seu amic. Vos la puc dir, sí o no? Sí! Rita va dir una frase, bueno, Rita es va plantar... Enmig del cas Gürtel, ¿se pot dir Gürtel así? Sí! ¿Se puede decir puta? Sí! Vale. I Brugal, ¿se pot dir Brugal? Sí! I Don Carlos Fabra, ¿se pot dir? Sí! Ala, pues anem a l'aeroport de Castelló. Senyores i senyors, gràcies per la xica esta que m'ha dit esto es arte, tio. A qualsevol cosa li diuen arte. Senyor, vaig a dir la frase que va dir Rita, indignada per el tema dels trajes, sí o no? Va. Valencianos, pues a Zapatero le regalaron anchoas. Vale? I ja està. Jo ja m'ha quedat així bé. Jo l'únic que volia dir-vos, com no vaig a fer una actuació més llarga, perquè ara n'hi ha una altra actuació, l'únic que volia dir-vos és que a mi, torno a repetir, és la meva forma d'indignar-me, fer teatre, i, molt important, a mi la càrrega policial que vaig veure de lo que va passar ahir, el que he vist en les imatges, me recordava molt a la càrrega policial del Cabanyal. Es pot dir Cabanyal així o què? I una de les coses que estaria bé és demanar responsabilitats a tota la gent que ha donat el permís per a fer aquestes càrregues policials, doncs hòstia, que es demanen els números i que es demanen la responsabilitat, vale? Gràcies. Valencianos!
No sigueu cabrons. No sigueu fill de puta. Senyores, anem a cagar-la avui. Cague la puta, una setmana pacífica i avui la caguem, caguem-la. Bueno, jo què sé, senyors, amb tots vostès, el president de la Generalitat, vinga, aquest aplaudiment! Això en realitat no és política. Això en realitat és el hombre y la tierra. ¡Ah! Valencianos. ¡Ah! Espera, mira. ¡Ah! Me llamo Camps. Forrest Camps. Solo he venido a deciros, valencianos, que mantengáis limpia la plaza. Pero... ¡Ah! ¡Ah! Allí ni un sector de gent que està dient, hòstia, el Camps ¿por qué hace? ¡Ah! Pregunteu-me per què. Pues no ho sé. Però ho fa, fixeu-vos bé, quan apareix el Camps, que sempre fa Valencianos somos los... ¡Ah! El que passa és que això nosaltres no ho veiem, Tots els valencians això s'ho estem perdent. Per què? Pregunteu-me per què. Perquè en Canal 9 ho tallen. Ah! Ah! A veure, a l'assemblea, digueu-me si es pot dir Canal 9. Canal 9! La puta mare! Tio! Deixeu-me que m'encomani el nostre senyor! Déu meu, mireu-lo, ahí està el nostre senyor tocant-se els ous! Clar, ell com en 7 dies ho va fer tot i ala, i els 7 dies va dir, ei, teniu Canal 9! La puta mare! Senyor! A que sí? Escolteu, el mateix que estem fent així no podíem fer allí en Burjassot, en la rotonda aquella. Se n'anem un dia a Burjassot allà. Bueno, senyors, el Camps, només vaig a dir-vos una frase històrica, sí o no? Digueu-me que sí. A veure... La frase més bonica que jo li va sentir al molt honorable, per no repetir moltes voltes el nom, al president, és esta. Ell un bon dia va mirar un altre de l'oposició i li va dir a la cara, li va dir això. Bueno, un dia va dir això. M'agrada molt més esta, mira, va dir... El Consell... ¡Ah! Se merece una medalla mundial interplanetària. Eixa se'n recordeu? Eixa és bona, que sí? Una medalla interplanetària. Què ja vas dir? Chica, és Flash Gordon! Vale. I la segona. Sí, la segona i me'n vaig, vale? Perquè tenim ja el furgón ahí al costat. La segona, vos la dic, sí o no? La segona del molt honorable va ser quan va mirar de l'oposició a un xicotet que n'hi ha sin arruguet i li va dir a usted, vaig a dir-te a tu, vale? Això és perquè vegeu la gent que mos està governant, vale? Si no és per indignar-se. A usted le encantaría coger una camioneta. ¡Una camioneta! Venirse de madrugada a mi casa con la camioneta y yo por la mañana aparecería boca abajo en una cuneta. ¡Ah, ah! ¿Se'n recordeu d'això? Que jo vaig dir, Paco, per l'amor de Déu, que ningú vol atropellar-te, que no? Digueu-me que no! Això és una reunió pacífica, que no volem atropellar-lo! I jo després vaig pensar, no mos dones idea.
Bueno, senyor, moltes gràcies per convidar-me i, de veres, perdoneu-me.